Entre les 12 i les 2 a Ser Catalunya. Què t'hi jugues? Amb Sique Rodríguez i Lluís Flaquer. Doncs Flaque, ja estem aquí al Toreski, ha pujat l'Adrià amb mi, també algun altre personatge. Perquè no podies sol, amb el que pesa això no podies sol. Agafa-la. Sí, és que Agafa-la, pesa, agafa-la. Pesa això, no sé si és or de veritat o no, però té un tros de la Torre Eiffel aquí al mig. Sí. Arnau Tenas, com estàs? Què tal? Bona tarda, bon dia. Aquí estem, doncs molt bé. Tu també ets com nosaltres, que a les 12 no sé si és bon dia o bona tarda, eh? Jo ja porto un horari dels dies que ja entre amunt i avall tot el dia, ja no sé ni on estem ni quina hora és, però l'important és que estem aquí i ens ho passarem bé. La medalla d'or és d'or de veritat? Crec que sencer no, perquè si no seria milionari ara mateix, però sí, crec que té una part d'or banyada, no, sí. Pels que pugueu, al YouTube del Que t'hi jugues, també al Facebook, a l'streaming, veureu en directe l'entrevista a Arnau Tenas, que ha portat la medalla d'or olímpica. És daurada, però al mig platejada. És metall de la Torre Eiffel, el que hi ha al mig? Això diuen. Diuen. Sí, jo tinc una pregunta molt important al respecte, que és d'aquestes medalles, com aquesta, n'hi ha quantes? Oh, moltes. Hi ha la Torre Eiffel sencera aquí. És a dir, Però és el material que va sobrar. Han repartit la Torre Eiffel a tots els guanyadors, no? Què és això? És a dir, no hi ha Torre Eiffel per fer tantes medalles, no? Al revers hi ha la victòria de Samotràcia, no és? Sembla? Jo no ho conec. No sé. I sí que has anat molt enllà, ja. Sí, però sí, és on la guardes, probable. la medalla d'or? Pues la guardo a la casa que tinc a París i ara pues, la guardaré, l'emmarcaré i li donaré a la meva família perquè me la guardi. Et sona la cançó amb la que hem començat l'entrevista, no? Sí. Aquest vídeo... Mira que no volia, tio. Si ho arribo a saber no el faig, però... Per què? Pues és divertit. Va ser un moment d'eufòria, un moment de felicitat, impuls de guanyar del que havíem fet i pues, em va sortir fer el vídeo amb tota la bona fe del món, per riure amb els del meu equip, per tothom passar una bona estona i així va ser. Però arribes al control de l'aeroport i dius, ara vaig a liar-la. Ara vaig a liar-la una mica, passo amb la medalla posada, no? I que piti això i que es faci Pues viral. sí, no sé. Estava parlant amb un noi de la selecció de premsa i dic, va, que farem això, tal, va. I jo dic, vale, va, com que jo pues, tampoc tinc pas cap problema de fer cap cosa, pues em ficaré la medalla, saps? Perquè qui grava és periodista, qui grava? No, el que grava és un del meu equip. Qui? En Sergio Camello. És el Camello qui grava el vídeo? Sí, Hòstia, jo que li bo. dic... Sí, et torna l'assistència. Sí, li dic, tu, va, grábame que voy a pasar con la medalla en el control del aeropuerto, va. I dice, vale. I me la fico per dins així i ja pita i després ja, el que passa després ja... Però si es veu els de seguretat que estan rient, els hi fa gràcia els de seguretat. Sí. Tothom estàvem contents, la gent de l'aeroport també s'ho estava passant bé perquè nosaltres estàvem ficant música i tothom estava ballant, cantant. I bé, no, va ser increïble, tio, va ser increïble. I més a París, tio, em va encantar, tio. Perquè t'hi trobes a gust a París, no? Sí. Tothom que m'ho pregunta sempre responc el mateix, tio. Mira que jo he estat tota la vida aquí, a casa, però no m'esperava estar també a un lloc, tio. No m'esperava estar també a una ciutat com és París, tio, que és una potència mundial, m'encanta. I estar còmode en un club, amb tan poc temps, m'he adaptat superbé, tio, la gent m'ha tractat molt bé, he pogut aprendre l'idioma ràpid i això m'ha ajudat també. I Sí, de fet, algunes entrevistes les has fet en francès, ja. Sí, perquè no tinc pas cap problema tampoc amb intentar. I al final, bueno, m'intentava adaptar el que és un nou equip, una nova cultura, crec que és un punt a favor, un equip nou, un idioma nou, una cultura nova, doncs al final t'has d'adaptar vagis on vagis, jo no tenia cap problema i vaig dir, sí, cap problema, jo ja faré francès, tal, i durant el dia a dia, doncs res, practicar, m'ajuntava amb els francesos, amb tothom, i sí, molt còmode, molt còmode. Qui és el teu millor amic a París? El meu millor amic a París era en Carlos Soler. Carlos Soler. Era, clar. Era. El que passa que ara ha marxat a jugar al West Ham i, hòstia, la veritat que em va saber molt greu que marxés, tio, perquè des del primer dia que jo vaig estar amb ell és una persona de 10, em va tractar superbé el primer dia, jo estic vivint sol a París i qualsevol cosa que necessitava m'anava a casa seu, ens ficàvem jornades de futbol, típica jornada de dissabte, de partit a les 2, partit a les 5. Marató de partits. En sèrio? Marató de partits. Marató de partits de futbol? Sí, ens ficàvem allà a casa seu, ens passàvem la tarda allà, parlant,
més que res, estar junts o fer un cafè, qualsevol cosa. Tu veus molt futbol? Sí, Veus m'agrada. molt als altres porters, per exemple? Ara sí que és veritat que ara veig bastant més futbol que abans. Sí? Sí, Per perquè, què? clar, estic a casa, tinc més temps lliure i això em permet veure més futbol. Però sí que veig els porters. M'agrada molt veure'ls. Qui és el que més t'agrada? A part de tu, evidentment. El referent. Bueno, el meu referent número 1, i sempre ho diré, i tu ho sabràs també, Valdés. WV. W, sempre. Víctor Valdés. I ara, hores d'ara, potser no és que tingui un porter, o sigui, com a referència. M'agrada mirar tots els porters, o sigui, nivell top mundial, i aprendre una mica així de tots, perquè no és que potser, per exemple, no em defineixo igual que en Donnarumma, no em defineixo igual que en Ter Stegen, per exemple, no em defineixo igual que l'Alisson o que l'Unai Simón. Crec que sóc un perfil de porter una mica diferent. Per això no tinc un porter bàsic establert que diguis, hòstia, aquest és el meu referent ara. Ara que cites a Valdés, que Piqué digués en el seu dia que tu eres el nou Valdés, això t'agrada? És que no ho deia Piqué, ho va dir públicament, però al futbol base del Barça ho deia Molta tothom. gent ho pensa, sí, però qui ho va expressar públicament va ser Piqué. Això, clar, sent el teu referent Valdés, t'agrada o això et pesa també? A mi, sincerament, em va encantar. Si és un comentari que no m'esperava i em va agradar molt, perquè al final que et comparin amb el teu ídol, o sigui, a mi em va agradar moltíssim. Em va agradar moltíssim. I no em pesava. Al final crec que has d'estar preparat per qualsevol situació en el món en què vivim, en el món del futbol, perquè tothom sap que no és un món fàcil, però hòstia, perdó. No passa res. No, estàs a casa teva. Al que t'hi jugues es diuen paraules molt més greus. Ui, ha dit hòstia! Ui! M'ho cago en la puta! Que no estic acostumat. I sí, no em va pesar, ni molt menys. Al final em va sentar bé i això em va ajudar a seguir creixent i em va encantar. De fet, deien, o diuen, vaja, que estàs bastant més boig que Víctor Valdés. Els porters ho han d'estar una mica? O això és una llegenda i en realitat has de tenir el cap bastant equilibrat perquè si no t'hi tornes de boig? Gaire equilibrat no has d'estar si ets una persona que es planteja que cada dia li fotin pilotassos de davant de persones que foten unes faves a la bola increïble davant de 2 metres. Sí que és veritat, jo em considero també una persona... M'agrada ser diferent, m'agrada tenir aquest punt de bogeria, crec que m'ajuda en el dia a dia sobretot i en la professió que tenim també. M'encanta ser porter, m'encanta jugar a una posició diferent i sí, jo crec que és necessari, ho has de saber portar també, aquest punt de bogeria, però sí que és una mica necessari. Ara tanquem el capítol Valdés. No sé si comparteixes la reflexió que hem fet alguna vegada el que t'hi jugues, que la història del Barça no el reconeix a l'alçada que es mereix. Potser per la manera en com va sortir, pel seu caràcter, però li falta, no?, aquell últim homenatge a Víctor Valdés? Jo crec que sí, perquè tots sabem el que ha fet en Víctor per aquest club. Jo sempre el defensaré perquè penso que s'ho mereix i tot per lo que ha donat. Jo és que he nascut i he crescut veient-lo jugar i és una de les millors coses que m'han pogut passar i més que hores ara, com dèiem, que em comparin amb ell. Jo crec que si fos així m'agradaria que passés i ja està, perquè crec que s'ho mereix. Estem amb Arnau Tenas, porter del Paris Saint-Germain, 23 anys, tota la vida al Barça, des dels 9 anys que va entrar amb edat benjamí al 2010, fins a ser capità del Barça Atlètic, arribant a debutar amb el primer equip. Ara et preguntaré per la teva etapa al Barça, però a París notes molt l'obsessió aquella per guanyar la Champions o no? Es palpa el club o no? Yo creo que no se nota, ¿no? No creo que se note para nada. En este sentido, pues si la ganamos bien, si no la ganamos, ¿qué pasa? ¿Cuál es el problema, no? No pasa nada, perdona. No, que conteste Arnau, No sé. Però qui m'està parlant a mi? Para mí ningún problema. Vamos, es que siempre la Champions. ¿Qué pasa si no la gano? Yo tengo otra pregunta. La selección ahora que no estoy yo, que una mierda, ¿no? Podria anar... Pues, sincerament, no. No es nota l'obsessió. Sincerament, no. Jo crec que... És que l'any passat teníem un vestuari, bueno, i aquest any també, que tot el que era fora del vestuari, o sigui, crítiques, aquesta pressió per guanyar la Champions,
i tot això. Nosaltres ens hem accés a tot això. Sí? Jo en cap moment no he vist a ningú pressionat, ningú intranquil, ni nerviós per guanyar-la. Aviam, sí que és veritat que una semifinal de Champions tens aquella cosa a l'estómac a vegades que dius, hòstia, va, que hem d'arribar a la final. Clar, això sí. Però ja m'han preguntat diverses vegades i no. Des del meu punt de vista, potser un altre dirà una altra cosa, però jo crec que des del meu punt de vista no hem notat aquesta pressió de guanyar la Champions. Ja que el tenim aquí, Luis Enrique, què tal? Fantàstic. Pues, ¿qué te va a decir? ¿Qué te va a decir? A mi m'agrada molt i va Sí. ser una de les raons perquè jo vaig marxar Per què? al Paris Per què t'agrada Saint-Germain. tant? M'agrada com és, m'agrada el seu carisma, és una persona que de dia a dia, que t'apreta però a la vegada pots estar fent bromes, és seriós quan toca, ja no parlem de nivell futbolístic perquè és una passada, o sigui, a nivell tècnic i tàctic tots sabem l'entrenador que és, i perquè tots el coneixem, de fet. I bueno, jo crec que ha fet molt bé en agafar un equip com el Paris Saint-Germain. Necessitaven un entrenador així també, i bueno, jo va ser una de les principals raons perquè vaig marxar cap allà. A la Champions jugueu contra el Girona. Sí. Et farà especial il·lusió, no? Perquè Sí. d'alguna manera es torna a casa. Sí. De fet, abans estava mirant el calendari i queda una setmana i mitja, i allà els esperarem. Sí, és un orgull que el Girona pugui jugar a la Champions. Felicitats per la temporada que van fer la temporada passada. És una passada que un equip català representi també la Champions i res, jo encantat de que vinguin i els rebrem els braços oberts. Mira que jo em pensava que aquest estiu igual acabaves al Girona o algun club d'aquests, no? Perquè em sembla que no només el Girona, no, sinó altres clubs s'han interessat per fitxar-te, però no t'has volgut moure de París. No. Sí que és veritat que, com sempre i com passa en cada mercat, hi ha equips que truquen. Jo, en principi, en cap moment m'havia plantejat marxar. Com repetia, és que estic molt bé. Estic molt bé, molt content, feliç. M'agrada molt París, m'agrada molt el Paris Saint-Germain. Trobo que és un club increïble. Arriba arreu del món, o sigui, tot arreu. És un club espectacular i no m'arrepenteixo i mai m'arrepentiré d'haver marxat al París. Clar, el que passa és que allà hi ha Donnarumma. Sí, Què tal és, Donnarumma? molt bé. Sí? Molt bé. És un crac, també. Sí? Sí. Ens ho passem molt bé. És curiós tio. perquè els porters sempre competiu, però la majoria de vegades, excepte en algunes ocasions, es porten bé, hi ha alguns casos que no, però habitualment, tot i competir per una sola posició, no? Perquè els futbolistes al final són 10 posicions al camp, els porters només és una i a més acostuma a jugar només un, però us porteu bé moltes vegades. O la majoria, vaja. Sí. Jo és que fins ara, en el tema de la porteria i els companys que he tingut, mai he tingut un company així que m'hagi portat malament. Jo és que sempre m'he portat bé amb els meus companys i amb els companys de posició. O sigui, jo no m'he portat mai malament amb ningú. No sé si és per la meva forma de ser que em costa, però jo fins ara, o sigui, per exemple, ara estem amb en Donnarumma i estem amb Safonov, que és un que han fitxat aquest any també. I l'any passat Keylor Navas. I l'any passat en Keylor Navas, òbviament. I m'he sentit molt còmode amb ells. Per exemple, jo l'any passat estava entrenant amb Donnarumma i Keylor Navas, que vaya dos porters. Sí. Hòstia, saps? Jo estava allà aprenent, entrenant cada dia i millorant, perquè jo també he de mirar per mi, saps? I ha jugat amb el Paris Saint-Germain, vas enllaçar 3 partits en tota la temporada, em sembla que són 6. Mirava les teves estadístiques i, hòstia, m'ha sorprès que sobte o crida l'atenció, no?, que surt partits jugats tal, assistències de gol, 1. I dic, hòstia, també va fer una assistència de gol amb el Paris Saint-Germain perquè recordem molt la dels Jocs Olímpics, la que fas amb la mà. Ningú se l'esperava, aquella, No, ningú. Sí, que tu et quedes a terra. Et quedes a terra per superstició? Perquè si em quedo a terra segur que acaba en gol o no? No sé, és que ja les cames no em donaven, ja... No sé, ni el vaig veure perquè, de fet, les 2 assistències que faig, ja més o menys... Que deu ser l'únic porter del món que té 2 assistències de gol a la mateixa temporada, no? Hòstia, no ho sé, això. No crec que n'hi hagi gaires. Segur que hi ha algun porter concret, allò, algun d'aquests Amb 2 llançadors assistències... de falta... No. Des de la porteria. No clar, val que jugui de jugador com feia Jorge Campos en el seu moment. Això no val. Ojalà que sigui així. Però sí, jo, és que com que ja em coneixen, per exemple, jo en Camello ja porto jugant amb ell molts anys, i em coneix, i sap que a vegades que tinc la pilota, doncs miro el fondo del camp. Si veig que tinc la possibilitat, encara que sigui mínima, de passar-li
i que es pugui quedar sol, ho faig. Per què? És un automàtic, Perquè durant tota aquesta concentració als Jocs Olímpics ja m'han trencat els collons durant tota la concentració perquè foto aquests passes als entrenos també i no m'havia sortit cap, saps? Bueno, havia sortit però no havia acabat en gol. I és que vaig a blocar la pilota i el veig allà corrent. El veig que mira enrere i corre. I li dic, li he de tirar la pilota. Va sortir una assistència clavada, És que, a més, fa la curva perfecta. Sí. És que és estèticament preciós. I la del Paris Saint-Germain, quan va ser? I la del Paris Saint-Germain va ser un partit que vam jugar a casa, l'últim partit del París l'any passat als Parcs dels Prínceps. També al Parc dels Prínceps? Sí, que vam jugar contra el Toulouse. I sí, jo ja havia parlat amb en Kylian. És Mbappé l'última passada que... Sí. Ah, sí? Sí. No és Mbappé, és en Kylian. En Kylian. Kiki? Sí. Li dieu Kiki? Sí. Hòstia, el que acabes de dir ara. Oh, quina meravella per les retransmissions. Kiki. I sabíem que el Toulouse ens pressionaria més o menys alt, saps? Jo li vaig dir, perquè ell també ho sap, que jo també ja el vaig avisar una mica abans, li vaig dir, escolta'm, si aquests ens pressionen així, estigués al tanto, que et fot una fava allà i corre Ecoute, com... Kiki, ecoute. Ecoute. I li vaig dir, estigués al tanto perquè et fotré una fava allà i corre, perquè és lent, el cabron. És rapidíssim, Molt ràpid. És molt una bo, passada, tio. És molt bo. És molt bo i és top. Com a persona dia a dia, increïble, tio. Sí? Molt bé, tio. Per què? No sé, tio, a mi és que jo ho veia i la magnitud que té ell en si, durant el dia a dia diries, hòstia, si sembla que estigui amb un amic meu del poble el dia a dia, tio. I això és especial, no sé. Jo és que vaig estar supercòmode amb ell, tio. De fet, se sentava quasi al meu costat i molt bé, tio, molt bé. El dia a dia superbé, amb tothom, sempre bona cara, sempre rient, sempre fent bromes amb tothom. Era una persona del club, també, sí. A partir de quan vas haver de començar a ensenyar-li castellà? Ja en sabia. Ja en sabia? Ja va estudiar al col·legi, no? A l'escola, em sembla. No ho sé. Jo vaig arribar i ja parlava castellà. Però jo crec que ja... De fet, és igual que doncs, com amb l'anglès o el francès ara. Amb el dia a dia, els equips de futbol es parlen no sé quants idiomes, tio, en un equip. Jo crec que va aprendre doncs, amb això. Només té un defecte, que és que ara juga al Madrid. Ja. Em va fer pena que marxés. Molta, tio. Més al Madrid? Sí, clar. Home. Sí. Em va fer pena, tio. Però s'ho mereix perquè ha treballat molt allà al Paris Saint-Germain i aquell era el club que volia jugar. I Dembélé, què tal? Està tan sonat com sembla de fora o no? No tant. No? Està sonat, una mica. Una mica sí, però és que jo m'hi porto molt bé, tio. Ja el conec fa molts anys i ara... Diuen que és molt divertit. Sí. És una persona que fa equip. D'una manera o altra, a la seva manera, fa equip, saps? Hòstia, és que és un crac, tio. És un crac. Però això que, per exemple, diuen de galls i galliner i tot plegat, tu que has estat a un dels equips amb més galls de la història dels equips, com ho has viscut? Com es viu? Això, tanta personalitat junta. Pues jo ho intentava viure de... Perdó. Ho intentava viure pues, de la manera que visc el meu dia a dia, sent com soc, una persona normal i corrent, de Vic, una persona que penso que tinc un caràcter obert, que no em costa massa parlar amb la gent, però sempre sapiguem el que hi ha. Vull dir, jo em presento el primer dia al vestuari de qualsevol del Barça, en aquest cas, o del Paris Saint-Germain el primer dia, i has d'estar una mica al tanto, també. Perquè la gent, vulguis o no, a vegades diu... No t'has de passar de llest. Clar. O arribes aquí i on va aquest així? Jo sóc un veterano i veig primer mirar, no? Callar i escoltar. Clar, correcte. I després ja una mica vas tantejant una mica, però jo no és que no tinc cap problema. Però gent que et coneix ens ha dit que tu sempre has tingut caràcter de capità. Sí. De fet, t'ho diuen fins i tot gent que va compartir vestidor amb tu a la teva última etapa al Barça, que és veritat que si mirem les celebracions sempre estaves allà com a mestre de cerimònies. Estava, sempre. Tirant del carro, sempre. Sempre, perquè mai saps quan serà l'última vegada que celebraràs alguna cosa. Clar, perquè tu estaves, a la Lliga de Xavi estaves. I tant. Vas celebrar-la, de fet, la Lliga de Xavi, la Supercopa, recordo també. I tant.
allà estava. Clar, és que es guanya per celebrar-ho, no? Si no, de què val I guanyar? tant, s'ha de celebrar. Les coses s'han d'aprofitar i s'han de celebrar i s'han de valorar també. Ah, que sí, diu. Però és que és S'han de veritat. celebrar les coses. Això li agrada, no, president? A mi m'encanta celebrar, m'agrada molt anar És veritat, a Llobregàs. La gent li costa. La gent guanya avui dia i sembla que estiguin acostumats a guanyar. Si tu guanyes, s'ha de celebrar, s'ha de valorar aquests 3 punts, que costen de guanyar. Costen. I per això jo, si es guanya una lliga, si es guanya tal, si no sé què, sóc el primer en estar orgullós i celebrar-ho, perquè costa. T'escolto, et veig i em fa llàstima que no estiguis al Barça. Bueno, de mi també. De mi també. Em vaig emprenyar molt, quan vas marxar. Pues imagina't com estaves tu i imagina't com estava jo. Va costar o què? Sí, va costar. De fet, quan m'entero jo que quedo lliure, vaig passar dies fotuts. Tu estaves concentrat amb la selecció per l'europeu, no? Jo estava jugant l'Eurocopa Sub-21 en aquells moments. I jo no volia que el meu equip em veiés d'aquesta manera, saps? Vas plorar? No, plorar no. No. Tampoc plorar, però... T'ho dic perquè, clar, quasi, tu portaves des dels 9 anys al Barça, Sí. des del 2010. Sí, 2010. Marxes al 23, l'estiu passat. És a dir, 13 anys al Barça. Cremant les etapes, la gent, Quasi 14. evidentment, sou privilegiats, els esportistes, perquè feu el que us agrada, guanyeu molts diners, però no sé si la gent és conscient de lo que costa estar a un futbol tan competitiu com el del Barça i anar cremant etapes i veure que cada estiu hi ha una criba i que es queden molts pel camí i tu vas pujant categories i arribes fins al filial i a més ets capità del filial, debutes amb el primer equip. Tot això costa molt. Molt. Costa Va, molt. se'm fot la pell de gallina, me cago en dena. No, home, no. Jo t'ho explico, tranquil. Costa. Costa molt. La gent es pensa que és fàcil. No té res de fàcil. Jo, amb 8 anys, arribava a les 11 de la nit a casa meu. I havia de fer els deures al taxi, m'havia de llevar a les 6 del matí. I vaig fer això durant quasi 9 anys, fins que no vaig fer el batxillerat a la Masia. La gent això no ho veu. Jo, una de les coses que em feia més il·lusió del món era quan anava al col·le, a Vic, les típiques colònies, excursions, totes aquestes coses, a mi m'encantaven. No n'he fet ni una mai. Jo un dia vaig intentar fer els deures al taxi, vaig deixar el taxi ben vomitat. Sí, és que et mareges. Quan mareges, Costa molt. I a quants nens veus plorant perquè amb 13, 14, 15, 16 els hi diuen que han de marxar? I he perdut amics. I, de fet, una de les amistats era un porter que hi havia i, tio, quan ell em va dir que marxava, tio, se'm va caure el món a sobre, tio. I mira que érem companys de posició, tio. Un porter. I, tio, em vaig ficar supertrist. Molt. He vist moltes cares passar, moltes. I en queden pocs. Pocs. En queden molt pocs. I jo sí, és dur, perquè a mi quan, per exemple, m'ho comuniquen, jo estava sol. Estava amb la selecció, ojalà pogués haver estat amb la meva família quan m'ho haguessin dit. I estant amb la selecció no volia que els meus companys sapiguessin la meva situació i com estava jo. I jo, doncs, sabia portar-ho, sense cap mena de problema, sabia portar-ho. Però va ser dur perquè no volia que els meus companys em veiessin cap baix. I jo estava sol a l'habitació i, bueno, entre trucades i coses, ho vaig passar. I això em va ajudar a fer l'europeu que vaig fer, tio. Em va donar molta força. Em va donar molta força per jugar. Molt bé. Hòstia. Va anar molt bé. Vas acumulant èxits, Però per què marxes? És a dir, perquè tu quedes lliure, perquè el Barça no activa la renovació per 2 temporades que podia haver activat, però després, clar, es va muntar un pollastre a xarxes socials, jo ho recordo, És una passada. I el club et truca per intentar que et quedis, per renovar-te, o ja no? O què va passar aquí? I a mi el club no em fa cap oferta de renovació. Ah, no? No me jodas. Però el club va dir que volien que et quedessis. Va dir d'aquella manera. T'ho van dir a tu? Bueno, ho van deixar caure, no? Que sí, que... I a mi no, A mi no em van enviar cap oferta de renovació. Cap oferta? A mi m'arriben a agafar... Jo sempre ho he dit, i això pot sortir on vulguis. A mi m'arriben a agafar 2 setmanes abans se m'acaba el contracte i em diuen, mira, Arnau, estem amb en Ter Stegen
I l'Iñaki l'acabem de renovar. Jo no tinc cap problema ni amb Ter Stegen ni amb l'Iñaki, al revés. Tots els èxits del món i tota la bona sort. Som companys de professió. A mi em diuen, mira, Arnau, el club està passant per un mal moment. Assentem-nos i fem un altre contracte. Jo hagués firmat qualsevol contracte. T'hauries quedat. M'hauria quedat i m'hagués marxat a jugar a un altre lloc, però perquè em tocava marxar en aquell moment. Per jugar, Sí, cedit. perquè el primer equip no tenia lloc. Cedit, vols dir? Clar, No entenc per què no es va fer això llavors. No ho entenc. noi, jo tampoc. Si jo estava com tu. Jo no m'ho esperava. A mi I no has ningú em va tornat a ficar parlar? una oferta sobre la taula com per dir sí ni no. O sigui, va acabar el termini, no van executar la teva renovació Correcte. i no hi va haver oferta. No. I encara que no hi hagués oferta, es va parlar amb tu? Sí. Clar que es van parlar amb mi, home. Em faltaria. Què et van dir? Què et van dir? Bueno, em van dir que confiaven en mi, amb els tres que hi havien, i que volien que em quedés. Però volien que em quedés un altre any al filial. Jo els vaig dir, no, un altre any al filial no vull quedar-me. He de créixer, he de jugar, Clar. he de tocar lo professional, més professional que és el filial del Barça. I es va quedar aquí. I jo vaig estar un mes i mig, en aquell moment que em deixen lliure, se'm van obrir unes portes increïbles. Se'm va obrir un món que no el coneixia, tio. Quin món era? Collons, que em trucava tot Déu. Qui era? Sí, clar. Déu? Qui era tot Uf, Déu? no, molts equips. De la Lliga, totes les lligues. Jo tenia moltes coses. I sobre la taula en tenia també per fer coses maques. Clar, és que ara tens 23 anys. Clar. Ets molt jove encara, Clar. perquè els porters, diguem-ne que tenen una carrera llarga i cada vegada més. Sí. Jo és que... Mira, Buffon, Mira'l. I que algú li digui alguna cosa. que podria ser el teu pare, Buffon, Perfectament. i encara està allà... Perfectament. I que algú li digui alguna cosa. És que em dóna la sensació que avui dia el jovent té molta pressa a jugar a primera divisió. No és fàcil jugar a primera divisió. Jo fa un any i mig estava jugant a primera ref. Que vull arribar al Paris Saint-Germain el primer dia i jugar 40 partits a la temporada? Molt difícil. És difícil. I ojalà el jugués. Ara mira el Barça, Lamine Yamal, 17 anys, Cubarsí... És una passada. Són molt bons, tio. Jo és que me'ls miro i els conec des de fa molts anys i m'encanta veure'ls jugar i d'aquesta manera, tio. Perquè no és fàcil. I què anava a dir? Hòstia, no me'n recordo ara. Que el jovent té molta pressa per estar a primera Sí. divisió i que s'ha de tenir paciència i Clar. que són una passada els jugadors del Barça. I en el meu cas, en la porteria, has de tenir més paciència que els jugadors, perquè és una posició que només n'hi ha una. I és complicat jugar. Tu et veus tornant al Barça en un futur? Sí, per què no? Sí, que Barcelona sempre serà casa meva. I sempre ho diré, vull dir, ojalà, clar que sí. Però i si el Paris Saint-Germain, que és el que m'està passant, i ojalà em segueixi passant, em sento supercòmode, seguiré perquè m'encanta el Paris Saint-Germain. Però mai pots tancar cap porta. Això mai, i menys en el món del futbol. Què té la Masia? Que surten tants jugadors, ja no només pel primer equip del Barça, sinó que són professionals. Perquè és una passada, Sí. Jo és que a la Masia vaig viure 2 anys, perquè feia puja i baixa de Vic. És que ja ho veu, o sigui, de ben petit. O sigui, jo quan tenia 8 anys, 9, que ja jugava amb l'Eric, després va arribar l'Ansu, en Takefusa, tots aquests, tu els veies de petits i dius, tio, però d'on han sortit aquesta gent? Però d'on han sortit? I són una passada. I després, clar, van creixent, els entrenadors que hi ha són bons, la formació és bona i això ajuda. Després tens després tens el Lamine Yamal, que és el tocat. Tens aquest, que és el tocat, que és una passada. Però els altres es treballa. Per exemple, en el meu cas, jo he entrenat molt. Jo m'havia lesionat de tant xutar amb l'esquerra, per exemple. Sí, em ficava a xutar amb la cama esquerra per aprendre'n. I perquè tenia molt bons entrenadors de porters. A quins has tingut? N'he tingut a molts. Aviam, deixa'm. Vaig començar, un dels primers, en Xavi Ferrando, Carles Gil, José Bermúdez, en Monti,
Te'ls faig esmentar perquè són tota aquesta gent anònima Sí, que no sí, surt sí. a les fotografies, Per això és però que contribueixen als èxits estic- del futbol formatiu del Barça, no? estic- I que hi hagi tants jugadors de la Masia Sí, senyor. al primer equip. Estic intentant recordar-me de tots per no deixar-me ni un. Però en tants anys és impossible que els diguis tots. En Jesús Unzue també havia tingut. Després en Carlos Busquets, el que he tingut al filial, que he passat 3 anys amb ell increïbles, i en Dela, el del primer equip, i hores d'ara pues, el del París, en Borja. Borja, què més? Álvarez. Borja Álvarez. Que tu ets de família de porters, no? El teu pare va ser porter i el teu avi va ser porter. El meu avi va ser porter. El teu germà no, el teu germà ja El meu és... germà és davanter. davanter. Sí, jo sóc família de porters, la tercera generació. Tercera generació. I la millor. On va jugar el teu avi? El meu avi havia jugat aquí arreu de Catalunya. Havia jugat al Sant Andreu, a la Gramenet també. Devia coincidir amb el Jaume Creixell, ja li preguntarem quan vingui. Pregunta-li. I el teu pare? I el meu pare... Vaig entrar aquí un... El meu pare era l'Espanyol. Havia jugat a l'Espanyol. sí? Sí. Però va deixar el futbol. Va deixar el futbol i va seguir la seva carrera d'estudis. I com és que el teu germà és davanter? Sou bessons, no? Són bessons, sí. Pues mira, Un va porter i sortir l'altre així. davanter. No, ell va És descobrir que boníssim. feia bones assistències i l'altre corria. No, mira, t'ho explicaré, perquè moltes vegades... És una bona anècdota i és molt maca. Un dia estàvem a Can de Bànol, allà al Ripollès, que era on vivia els meus avis, i estàvem allà al pati i el meu pare va tirar com una pilota així a dalt, saps? Va tirar així amb la mà. I jo vaig anar-hi amb les mans i el meu germà va anar-hi com amb el cap. I el meu pare va dir, vale, pues tu porter i tu jugador. I es va quedar així. Així? Sí. Tu podries jugar de futbolista, de jugador. Sí, m'agradaria. Però crec que se'm dona millor la porteria, la veritat. Arnau Tenas, ens quedaria hores i hores Sí, parlant amb tu, sí. escoltant-te, però hem d'anar a la pausa publicitària perquè qui paga mana i hem de repartir cigrons pels nostres Pues fills. vinga. Però ens ha fet il·lusió que hagis vingut amb la medalla d'or al Que t'hi jugues. Ja saps que et seguim des de fa molts anys, que a mi particularment em va saber molt greu que el Barça et deixés escapar sense haver tingut una oportunitat real d'assentar-te al primer equip. Però qui sap, amb 23 anys ja amb uns quants títols a les esquenes, amb la tonteria. Sí, no em puc queixar. Lliga espanyola, Lliga francesa, els Jocs Olímpics, europeus... No està mal. La vitrina la tens... O sigui, tots els títols els tens allà a la mateixa vitrina? Els títols que he guanyat a París els tinc a casa meu, a París, i els que he guanyat aquí els té el meu pare. Doncs t'anava a dir que amb 23 anys encara tens una llarga trajectòria com a professional i qui sap, tant de bo, si et tornarem a veure per aquí. I tant que sí. Aquí el programa, no? Al programa quan vulguis. Vale. Estàs per ser Jo tertulià, em referia al programa, Ah, val. No, et dic una cosa, escolta'm, si t'avorreixes, de tant en tant et fem una trucada, perquè estàs per Sí, home, ser... El Barça guanyarà algun títol aquesta temporada? Sí. Ya está, no podíamos acabar millor la entrevista, ¿no? Bueno, depende. Depende Paris Saint-Germain de, también, hombre. de lo que también ofrezcas. También, bueno, pues ahora que no está Mbappé, a ver qué hacemos. Porque equipo ha quedado. Equipo ha quedado. Equipàs. Equipo ha quedado. Equipàs. Aquí la gente es que ahora el PSG, equipo ha quedado. Equipàs. La liga ya lo sé que la vamos a ganar porque, claro, es que. ¿Para competir contra quién? ¿Contra quién? Me dan miedo, macho. Arnau Tenas, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. No t'oblides la medalla, que si no aquí vola, a la ràdio. Sí, em van robar l'aigua i imagina la medalla. Pausa i recta final del Que t'hi jugues.